Espera, que vos faig de camps un poquet també. 30.000 euros d'entratges. Jo quan veig al camp li diria, pues si no es lluïsses, hòstia. A que no es lluís? Diga, home, que no. El veus allà... Me llamo Camps. Forres Camps. 30.000 euros per la borda, estan tots ahí fent-li costat. Jo el primer dia que vaig fer aquest espectacle em vaig trobar en el periòdic en això, em vaig trobar el Ricardo Costa i el Camps, mireu-los, això és història recent d'Espanya i de València. Ricardo Costa, coneixeu a Ricardo Costa? És el número 2 del PP, valencià, que és una cosa que diu... T'has sempre fet un figurí! Mireu-la que dius... Maricón! Estan els dos, això, esta foto és història recent de València. Estan els dos, el Costa i el Camps mirant-se allí en el Congrés dient-se «Chica!». Ahí no se sent perquè és una foto, però estan dient-se «Chica! A tu qui t'ha fet estratges? Ai, quin tratge!». I el Camps de Milano. I després... No, deixem-ho estar, per l'amor de Déu. I és que no ho puc evitar, diu, home, que no, eh? A més, ara vos explique a Sant d'aquest espectacle. Vinga, va, jo per animar-vos, hòstia, també me'n recorde